Jo sóc l'Olga Hernández, sóc la responsable d'aquí de la Fundació de l'Escola Cristiana, la que m'encarrego de coordinar i dirigir el projecte de qualitat, i m'acompanya en aquesta sessió la Cristina Vilés, que és la coordinadora dels consultors. Llavors, entre les dues, us explicarem una mica en què consisteix aquesta feina que fem amb l'equip de consultors per ajudar a les escoles que volen a implantar els sistemes de gestió de la qualitat. Si et sembla, Cristina, anem Vinga, som-hi. avançant. El projecte de qualitat és un projecte que portem com 20 anys treballant-hi, en el que proposem és ajudar a les escoles a iniciar-se en aquest procés de dur a terme un sistema de gestió basat en la qualitat. Nosaltres el que intentem és ajudar a sistematitzar els processos que dueu a terme a les escoles. Sempre treballem des de la vessant de la gestió. Nosaltres entenem la qualitat com un sistema de treball que us pot ajudar per prendre decisions, recollir dades i que tot estigui evidenciat perquè us ajudi. És una eina. Des d'aquí, des de l'Escola Cristiana, com us deia, fa molts anys que estem treballant. Respectem tots els projectes, els idearis, les missions, els projectes educatius que teniu a les vostres escoles i, clar, evidentment, sempre alineats dintre del que és de les escoles que estan adherides dins del projecte. D'acord? La nostra missió del projecte de qualitat és impulsar i contribuir a la millora del servei que esteu oferint les escoles adherides a la Fundació. Intentem ajudar-vos a aquest canvi de cultura que suposa implantar o fer una manera de treballar de gestió per processos. Des d'aquí us acompanyem, no fem nosaltres la feina. Els nostres consultors no van allà i diuen el que s'ha de fer a partir d'una norma concreta, sinó que el que fan us ajuden a interpretar la norma i adaptar-la. Ara, en tot cas, la Cristina us anirà concretant amb els objectius que pretenem i com ho fem. Després torno a agafar jo la paraula per explicar-vos amb els recursos que comptem. Perfecte, gràcies, Olga. Bé, doncs, com us deia la Olga, la missió del projecte és impulsar i contribuir amb aquesta millora del servei educatiu. D'acord? Com que estem parlant de sistemes de gestió, a què ens referim? La Olga ja ha fet una puntualització del que es tracta, implantant un sistema de gestió. El que estem fent és reflexionar sobre el conjunt d'eines i elements que ens ajuden a la coordinació i al funcionament de l'organització. En cap cas entrem a nivell pedagògic. Això és un altre àmbit. I això ho hem de tenir molt clar. No definim les millors metodologies. Això és una decisió que ha de prendre l'escola a nivell de projecte educatiu o de línia de centre. Però sí que fem o sí que ajudem a unificar les formes de fer o de portar a terme aquestes metodologies o aquestes sistemàtiques de treball que cada escola decideix. És a dir, el que fem és donar un cop de mà en l'anàlisi, la revisió i la millora de la forma que tenim d'organitzar-nos. Entesos? I això com ho fem? Què vol dir això d'implantar un sistema de gestió? Doncs implantar un sistema de gestió és utilitzar una metodologia, que és el que fem, que ens ajude a reorganitzar o a validar l'organització interna, tenint en compte, que és d'aquí que entra la paraula qualitat, tenint en compte les característiques del nostre servei i les necessitats i expectatives dels nostres grups d'interès, que són saber, és a dir, també el que fem és definir canals que ens ajuden a recollir aquestes necessitats canviants o aquests requisits dels nostres grups d'interès per anar adequant el que és el nostre servei i la nostra organització interna. I això ens ve donat, en molts casos, per el que és la norma, que ara us diré. O sigui, la norma és important, sobretot si voleu un reconeixement extern,
però a nivell de treballar, no o sigui, la tenim en compte els consultors, no l'escola. És la nostra tasca, és la nostra expertesa, d'acord? Partim de la base de que el sistema ha d'estar a la disposició de l'escola, no al contrari. O sigui, en el moment que nosaltres creem un sistema que ens encorseta és que no ho hem fet bé. ¿Vale? Llavors li hem de donar la volta. O sigui, hem de dissenyar, hem de ser capaços de portar a terme o revisar un sistema perquè tots vosaltres ja funcioneu. O sigui, no anem a inventar res. Val? Al final, implantar el sistema de gestió és dedicar temps a reflexionar sobre com volem fer les coses i definir uns criteris mínims d'actuació que ens permetin reforçar aquesta línia d'escola a nivell d'actuació en els diferents àmbits del centre. Aquest és l'objectiu fonamental. Entesos? Per tant, hem de crear, hem de ser capaços de donar-vos un cop de mà en la creació d'un sistema que us ajudi, no que us fiqui pals a les rodes o que us creï obstacles a l'hora de avançar o prendre decisions. Entesos? O sigui, aquest és l'objectiu fonamental del projecte, implantar un sistema de gestió de qualitat. Torno a repetir, no perquè no el tingueu, perquè evidentment esteu funcionant totes, ¿vale? Sinó que al final és dedicar un temps a veure com ho podem fer millor. Entesos? A banda d'això, o sigui, què porta incorporat aquest objectiu principal? Doncs és promoure l'orientació dels centres cap a la millora contínua del servei. La millora contínua, que és una paraula que s'utilitza molt, al final el que ens està dient o sigui, és tenir en compte les fases de gestió, les 4 fases d'un sistema de gestió. És a dir, hem de ser capaços de, en qualsevol àmbit de l'organització, saber com planifiquem, saber com duem a terme aquesta planificació, tenir mecanismes que me permetin revisar que el que jo he planificat i el que he realitzat s'ajusten, d'acord? I en cas de que no, tenir també mecanismes i eines que me permetin detectar doncs, àrees de millora. Això que és com a molt senzill i teniu en general com a molt incorporat doncs, amb el que són les programacions, amb el que és la PGA d'una escola, les memòries que us demanen, etc., doncs es tracta d'extrapolar-ho a tots els àmbits de l'escola. És a dir, que si parlem d'atenció a la diversitat, doncs reflexionar sobre com planifiquem, com duem a terme, quins mecanismes tenim per revisar el meu procés i millorar. Si parlem de l'àmbit de les extraescolars, exactament el mateix. Si parlem de l'àmbit de l'avaluació, exactament el mateix. I això portat a la resta d'àmbits, no? de la meva escola. És introduir la cultura de la qualitat. És a dir, què vol dir això? Doncs és tenir molt present els que són els meus grups d'interès, és a dir, que les famílies i els alumnes, no vol dir sí a tot, però tenir mecanismes que em permetin veure quines són aquestes necessitats canviants i com les puc anar incorporant jo al meu sistema, d'acord? Implantar un sistema de gestió vol dir definir un model d'implantació basada en, i ho lligo amb un altre tema que és ben més a baix, és la metodologia de gestió per processos. Ho porta intrínsec la part de la implantació del sistema i és veure l'escola a nivell transversal. És a dir, una de les coses que fem és enfoquem tot el sistema sense tenir en compte quantes etapes educatives tenim. Per què? Perquè entenem que, independentment de l'etapa, hi ha una preinscripció, hi ha una matriculació, hi ha una planificació de curs, hi ha una activitats a l'aula, hi ha una part d'avaluació, és a dir, independentment de l'etapa, se tenen en compte les característiques, però sí que la gestió per processos el que ens permet és veure l'escola a nivell transversal i això la veritat és que ajuda, ¿vale? Elaborem documentació bàsica, d'acord, per donar suport a tot aquest sistema. A través de l'equip de consultors, doncs els donem aquest suport, aquest seguiment i aquesta formació. Val? Intentem doncs, també acompanyar-vos amb tot el que és el reconeixement públic en cas de que així ho vulgueu, que és aquesta certificació última a la qual podeu aspirar. I el que intentem fer també és construir xarxes de centre i possibilitar el benchmarking, els aprendre's els uns dels altres. Tenim organitzades unes jornades de bones pràctiques anuals, totes les escoles adherides del projecte, on us demanem, als que formeu part, que presenteu algo que feu molt bé a l'escola. Doncs mira, les últimes que hem estat presentant aquest any ha estat una relacionada amb la participació de les famílies a l'escola, que ens ho va explicar una escola, i una altra que ens va explicar com feien tota la gestió d'ambients infantil i la vinculació i la coordinació amb el cicle inicial de primària. Bueno, doncs,
Tot això és una cosa que també intentem treballar. I, evidentment, quan aquí diem promoure l'ús de les tecnologies, el que intentem és utilitzar o com a mínim, optimitzar al màxim aquelles eines de suport que tingueu internament per tota la part de gestió documental i gestió de les dades. Vale? Tot això a què ens ajuda? Com que he dit és aquesta implantació d'un sistema de gestió el que ens ajuda és a passar d'aquesta situació a aquesta altra. És a dir, ens ajuda a alinear. És a dir, com que tenim tota una sèrie d'elements que ens fan saber i conèixer quina és la situació actual de l'escola, vale? Perquè és un previ. I després, una de les coses que també, diguem-ne, que proposa tot el sistema és definir molt bé cap a on volem anar. I llavors alinea totes les actuacions. Com dic, no és que no tingueu o no estigueu implantant un sistema de gestió, no estigueu funcionant, sinó que el temps, el dia a dia, fa que en molts casos, moltes de les idees que teniu per millorar no les pugueu dur a terme perquè és com un tsunami, no? El dia a dia, tot l'urgent passa per davant de lo important. Adherir-se al projecte el que comporta és destinar un temps, perquè bé ens heu d'atendre, si venim a les vostres escoles, d'acord? És dedicar un temps a reflexionar, vale? A partir d'unes dinàmiques sobre com volem establir o com volem actuar en els diferents àmbits de l'organització. Partint de la base que hem d'integrar aquest cicle de millora contínua en cadascun dels diferents àmbits i els diferents blocs de l'escola, d'acord? Per tant, és un procés de reflexió i aquesta és la part important, vale? És la part on diem quins són els requisits mínims d'actuació per fer una tutoria. Lo mínim, vale? A partir d'aquí, evidentment, pot haver diferències. Quins són els requisits mínims per, per exemple, per organitzar una sortida, independentment de l'etapa, independentment de la matèria. D'això es tracta, d'acord? D'una forma ordenada, i això ens ho dona la gestió per processos, vale? Que va implícita en el sistema de gestió. Com diem, quins criteris utilitzem? Doncs, evidentment, no són criteris propis, per si, perquè hi ha una part d'interpretació, però el que fem és agafar de referència la norma ISO 9001. Val? És un model internacional aplicable a qualsevol sector i a qualsevol país del món. I aquesta norma de referència el que em permet és poder obtenir posteriorment una certificació en cas de que jo ho vulgui, de que l'escola ho desitgi. No és una obligació. Sí que és cert que molta gent diu, després de tot l'esforç fet, doncs el fet de que te donin un reconeixement és com ficar, no? La guinda a tot el procés, però al final és un tema optatiu. Aquest model de referència és el que els consultors tenim en compte en el disseny i l'acompanyament de tota aquesta reflexió del vostre sistema de gestió. És a dir, us acompanyem a incorporar aquells requisits que la norma marca, d'acord? Perquè siguin el més adaptables possibles a la realitat de cadascun dels centres. Al final, aquest sistema de gestió, que és la norma ISO, va molt alineada amb tot el que jo us he explicat, És a dir, té l'enfocament per processos com a base de treball, intenta assegurar que és una reflexió sobre si els recursos que necessiten per dur a terme cadascuna de les activitats estan garantits o no. La millora contínua forma part de la base d'aquest sistema de gestió, d'acord? I, evidentment, hi ha una cosa molt important, és que intente donar-me eines que me permetin recollir dades per intentar prendre decisions de la forma més objectiva possible, d'acord? Com us deia, és un sistema que em permet finalment un reconeixement. Sí que vull que tingueu clar que en el moment que opteu amb aquest reconeixement que nosaltres no donem, vull dir, és una entitat externa, n'hi ha moltes, potser les heu sentit, doncs hi ha TIUF, hi ha Plus, hi ha SGS, hi ha Educat, vull dir, hi ha moltes entitats. Llavors, la FEC sí que és veritat que té uns acords bueno, amb uns preus molt competitius pel volum que hi ha d'escoles al darrere, però que no estem casats amb cap ni una i cadascú ha de triar lliurement la que més li agrada. Però és cert que en el moment que vulgueu certificar, aquest certificat, com diu aquí, té una vigència de 3 anys i cada any venen a fer una auditoria de seguiment, diguem-ne. D'acord? En el moment que entres amb la roda de la certificació, ja és anualment i de forma continuada. Entesos?
Quins beneficis o quins inconvenients comporta implantar un sistema de gestió, d'acord? Evidentment, aquestes conclusions venen donades de, com deia l'Olga, dels 20 anys d'experiència i les més de, jo què sé, més de 120 escoles o 150 escoles que han passat pel nostre projecte de qualitat. I, evidentment, són conclusions argumentades i comentades per les escoles a les quals hem acompanyat. Un benefici com a molt a curt termini, l'ordre i la centralització dels documents de l'escola. Jo no sé si és el vostre cas o no, o potser ja és una cosa que tenim molt endreçada, però sí que ens trobem que moltes vegades, sobretot quan comencem, una de les coses que hem de fer és establir una gestió documental. Jo vull buscar el meu pla d'atenció pla d'acció tutorial i tinc molt clar on és. No he d'obrir 4 vegades un document per saber si és l'última versió o no, o si hi ha 40 còpies distribuïdes per tota l'escola. No, hi ha un espai únic i específic que és el que com a escola garantim que hi haurà els documents vigents. Vale? Estic parlant dels documents generals principalment. Després hi ha tota la part de protocols o sistematització de les diferents actuacions. Vale? Però sí que dona un ordre i una centralització dels documents perquè hi ha una part molt important que dediquem a fer això. D'acord? Els documents generals, estic parlant de la missió-visió, aquí teniu exemples de l'organigrama, el pla d'acció tutorial, atenció a la diversitat, les NOF, les normes de convivència. Sabem on són i quines són les versions vigents. Vale? Perquè hi ha algú que s'encarrega de garantir que aquest espai es manté al dia. I tothom coneix que aquest espai és el que et facilitarà els documents generals. I això és una cosa que es veu bastant a curt termini, no? Com anem endreçant a partir de la definició d'aquesta estructura que cadascú defineix i en la qual utilitzem les eines que cadascú disposa. Hi ha escoles que diuen és que jo normalment ja treballo amb Drive. Vale, doncs anem a crear una estructura documental que me permeti garantir aquest ordre i aquesta centralització dels documents. És que jo treballo amb les eines de Microsoft. D'acord? I tinc el Teams. Doncs perfecte, doncs a través d'aquestes eines anem a intentar garantir una estructura documental que m'ajudi a ficar ordre i a centralitzar tots aquests documents. Vale? Implantar aquest sistema de gestió o entrar al projecte, què me permetrà? Unificar les formes de treballar en l'equip, com us deia, no? La gestió per processos em dona una sistematització, em permet reflexionar sobre els criteris mínims d'actuació. I això vol dir que en cada un dels àmbits anirem recollint a partir del que ja feu. És a dir, una cosa que no fem és oblidar-nos, no, ara partim de zero, és com borrem tot el que fèieu fins ara i comencem de nou, tot al contrari. Però sí que fem aflorar tot el que existeix a l'escola, d'acord? De forma endreçada, perquè ara podeu pensar, mare meva, però si tinc centenars de documents i formes de fer. Bueno, doncs ho fem de forma endreçada, Llavors, què vol dir unificar les formes de treballar? Pues aquí tenim alguns exemples. Pues el model de les programacions, els registres d'entrevistes a les famílies, l'atenció a la diversitat, com fem la derivació al DOIP, com me fan el retorn, si fa informes o no fa informes, on tinc la informació dels plans individualitzats o de les adaptacions curriculars, els recursos, etc. La implantació del contingut del pla d'atenció del pla d'acció tutorial, els criteris d'avaluació. Què me permet quan unifico les formes de treballar? Que si jo faig canvis entre el personal, el tutor de segon ara serà tutor de tercer, doncs té una base sobre la que treballar. Resulta que ve algú es fica malalt o té una baixa maternal o paternal i algú el ve substituir. Té una base sobre la que treballar. És a dir, només desconegut el que estic trobant. No parteixo de zero. I això ho permet el sistema i és el que aconseguim. Més coses. També s'enforteix o se projecta la imatge del centre. Per què? Perquè s'unifique. Una de les coses que plantegem és que l'escola creï un model de document. Vale? Per què? Perquè això ens permeti, tant a nivell intern com a nivell extern, fer forta la imatge de l'escola, que tingui una identificació. És com a molt simple o molt absurd, però el fet de que tots els documents de l'escola tinguin un logotip, el nom de l'escola, que tinguin una data per saber si és l'última versió o no, que tingui un nom de document, ja sigui a nivell de documents interns o documents que jo puc donar a les famílies. És que jo a infantil cada trimestre dono unes fitxes o dono com un àlbum d'un treball que s'ha fet. Hi ha alguna identificació de l'escola per algun lloc? Doncs sí o no, o cadascú fa el que... Bueno, doncs no ho sé. Doncs identifica a l'escola els documents interns i externs a través de logotips. Una cosa que se revisa també són els protocols de comunicació amb les famílies, com se comunique, quins són els canals que utilitzo. I una de les coses que se treballa també és tots aquells moments en els quals feu presentacions, sobretot a les reunions d'inici de curs de les famílies o reunions familiars
de grup que pugueu tenir també a meitat de curs, doncs també són temes que s'aborden, ¿vale? Implantar el sistema el que em permet també és generar més informació interna. ¿Vale? Per què? Pues perquè hi ha gent que diu pues a partir d'ara vaig a unificar i vaig a sistematitzar la realització d'actes de reunions. Actes que no les tinc jo, sinó estan disponibles pels grups a qui li correspon, evidentment. No vol dir que ara obrim perquè ha d'haver uns accessos i no tothom pot tenir accés a tot, però hem de garantir que qui té accés a determinada informació realment té aquest accés. ¿Vale? Analitzem, sistematitzem l'anàlisi dels resultats acadèmics. Fem i sistematitzem les enquestes a famílies, a alumnes, a personal. En cas de que tingueu relació amb empreses perquè tingueu cicles formatius, també fem aquesta sistematització. I, evidentment, creem tota una sèrie de dades, que és el que anomenem els indicadors, creem quadres d'indicadors que me donen informació periòdica sobre el funcionament de la meva escola. I això el que fem és sistematitzar no només la recollida, sinó també l'anàlisi d'aquesta informació. Què garantim implantant el sistema de gestió? Pues que complim amb la normativa, que és un altre dels requisits importants, d'acord? Departament d'Educació me demana que tingui programacions de totes les àrees, me demana que hi hagi una PGA, que tingui uns objectius desplegats i mesurats, em demana que faci memòries, que analitzi dades. Doncs això ho garantim amb el sistema de gestió, simplement per la pròpia mecànica que comporta. Més coses. Tinc informació per poder detectar oportunitats de millora. És a dir, prenc decisions en base a dades, que això és una part molt important. No vol dir que la vostra intuïció no sigui bona, però a vegades costa, sobretot, convèncer a determinats sectors del claustre, no? O del personal no docent. Llavors, el que sí que fem és intentar argumentar les decisions que es prenen a l'escola a partir d'una realitat, d'unes evidències. Evidències que me donen doncs, la realització d'auditories internes periòdiques, el que dèiem, no? La recollida de dades de satisfacció que ens permeten veure si les famílies estan contentes o no, si arribem o no arribem, doncs la sistemàtica de queixes i suggeriments, la gestió d'incidències que es produeixen de qual tipus, el que us deia dels indicadors. Val? I, evidentment, hi ha una part de reconeixement extern que et facilita el projecte, ¿vale? Si al final voleu optar amb aquesta certificació, que, evidentment, el que em dona és, com que us he dit, que nosaltres prenem com a referència aquesta norma ISO 9001, que és internacional, doncs hi ha moltes escoles, que no sé si és el vostre cas, que han iniciat o estan treballant molt amb el tema d'intercanvis. No? Al final, si tu veus una escola que té un certificat ISO 9001, saps que hi ha una forma de treballar, que hi ha unes coses que preocupen, amb què s'interessa, amb què no, i això, evidentment, doncs et dona garantia, no? En quant a la relació. I això et pot servir tant per a empreses proveïdores com a aliances, com a intercanvis amb d'altres països. ¿Vale? Són com un resum molt gran, així, dels avantatges. Inconvenients? En té. No, també els sabem veure, per nosaltres són menors, evidentment. Si no ho féssim així, malament aniríem, no? Però és veritat que el vocabulari inicialment costa. Vale? Perquè, doncs, no perquè no el fem molt proper, perquè i això sí que ho posa en valor, perquè això ens ho donen els més de 20 anys d'experiència. Els consultors que formen part del projecte, de la qual soc coordinadora, fa molts anys que ens dediquem al sector. De fet, quasi que diríem que més del 60% del nostre temps està dedicat exclusivament al sector educatiu. Per tant, a nivell de llenguatge, ens entenem, és un llenguatge proper. I el que intentem, en la mesura del possible, és facilitar la comprensió de la norma, perquè al ser una norma internacional i estàndard per qualsevol tipus d'organització, doncs a vegades doncs hi ha dificultats i hi ha vocabularis, no? I quan comences, no, això què és? Un procés o una fitxa de procés? I, bueno, doncs a l'inici és costós, després ja no, i de seguida entra, però el vocabulari és complex. Després hi ha una part que també posem sobre de la taula, que és la inversió de temps i els costos, no? Clar, tot això requereix, com a qualsevol projecte, ho heu de mirar, com quan jo vull liderar, doncs vull fer un projecte d'Erasmus o d'intercanvis. Ara vull fer un projecte per canviar les metodologies que jo estic implantant a l'aula. Doncs al final necessites que un grup de persones o una persona lideri, que has de donar unes hores perquè tot això, sobretot a l'inici, en el disseny, d'acord, tiri endavant. Pues hi ha una dedicació del personal, de tenir en compte la creació d'aquestes superestructures, els temps de formació, perquè requereix també una formació, una de saber
per intentar que sigui el més eficaç i eficient i el més adaptat possible, un ha d'entendre què vol dir pues implantar un sistema de gestió i en què consisteix i què vol dir això de gestió per processos, doncs hi ha un temps de formació important també. Hi ha un increment de la documentació i això és graciós perquè és com dir, jolín, no? És com tu li parles amb algú de temes de qualitat i el primer que te diu, burocràcia, no? Molts papers, això només porta papers. I una part de raó té, però sí que us he de dir que en la majoria de casos aquest increment de documentació ve més donat pel que l'escola vol que no per l'exigència de la norma que nosaltres seguim. I és perquè jo crec que al final és un defecte de les persones, no? Quan ens diuen escriu això o anem a marcar les bases d'això, anem a fer-ho el millor possible i ens comencem a carregar d'exigències que no sempre són necessàries. Però bueno, un increment de la documentació inicialment hi és, però després el propi sistema va aprimant i va millorant i per tant aneu simplificant. I després, evidentment, el cost de la certificació. Tenir un reconeixement extern, aquest que depèn d'una tercera entitat, vale? Això suposa un cost. Entesos? I això són doncs, les coses que no tens i si entres al projecte, doncs evidentment un ha de valorar. Com ho estructurem? Quina és la nostra estructura del projecte? Ho fem a 3 anys vista, no perquè no es pogués fer a un any, sinó una mica per respectar també els tempos de les escoles. Clar, no és el mateix implantar un sistema en una escola que implantar-lo en un altre sector on no has d'atendre durant 5 o 6 hores al dia amb un grup classe, no? Si tu amb un grup classe no el pots deixar, has de crear substitucions. I llavors ho intentem dilatar amb el temps, però sí, evidentment, aquesta és la proposta, però és cert que hem tingut peticions d'alguna escola que té un altre interès i el que fem és ho agrupem i ho fem en menys temps, ¿vale? Però la nostra estructura inicial són aquests 3 anys on hi ha un primer any de planificació, on l'objectiu és fer la formació i definir com una mica l'estructura o el punt de partida per desplegar tot el sistema. Val. Aquí el que fem és, doncs hi ha una formació associada aquest primer any i evidentment també hi ha una consultoria. La consultoria és el temps en el qual els consultors ens desplacem a la vostra escola per treballar, d'acord? Per poder donar-vos un cop de mà amb la definició i el disseny d'aquestes eines. Val? I aquesta consultoria és complementària a la formació. El segon any, un cop tenim tota aquesta base, el que fem és el desplegament, tot i que el primer any ja comencem de forma puntual, el segon any l'objectiu és desplegar tots aquests processos que jo us comentava i ho fem també amb uns cursos de formació que aquí ja són menors i també amb consultoria, és a dir, els consultors sempre el que fem és assignar-vos un consultor de referència de l'equip i ell és el que és una mica l'interlocutor del projecte i el que us acompanya i us va guiant durant tot el procés. I l'any 3 és el que dediquem més ja com a tancar els flecos del propi sistema i sistematitzar la recollida de dades, fer l'auditoria interna que ens permet veure si tot el que hem fet s'està consolidant o no. Fiquem aquí cursos de formació perquè hi ha un curs pel tema d'auditors interns i després consultoria, que aquesta sempre hi és. I a partir d'aquí l'escola obté el reconeixement. Hi ha escoles que aquest procés l'han fet en 2 anys i hi ha escoles que l'han fet en 5 anys. Tot depèn de lo que pugueu també el temps que li pugueu dedicar, d'acord? Quan jo parlo de consultories, d'inici, està previst 5 reunions que fem cada any amb vosaltres, però si algú diu, és que jo vull més, jo vull una mensual, bueno, doncs llavors trigarem menys, val? De cada consultoria hi ha un temps de treball. Digues, Olga. No, només dir això, és que aquest és el plantejament que fem nosaltres, que hem vist a partir de l'experiència dels anys que portem treballant-hi i és la proposta que fem, però que, bueno, que després és oberta i que ens adaptem. Val? Bàsicament era això. Perfecte. Vinga, a partir d'aquí, més o menys, aquí hi ha una breu explicació. L'heu d'agafar com a orientació, perquè a vegades canviem, però el primer any es crea una comissió de qualitat i un responsable de qualitat, que seria com l'equip motor d'aquest projecte, no? Ja la comissió és el grup de persones i el responsable és com l'interlocutor o el responsable d'aquesta comissió. Què es fa el primer any? Pues s'elabora jo he dit, no? És la formació i el punt de partida. Pues hi ha un punt de partida que es crea el que s'anomena aquest mapa general de processos, que és com veure l'escola amb grans blocs.
s'estableix l'estructura documental, que us deia que no, una de les coses a curt termini que es veu és aquest ordre i centralització dels documents que existeixen al centre. Bueno, doncs creem aquesta estructura, es defineix el model dels documents per potenciar aquesta imatge, realització, bueno, es realitza generalment una diagnosi, es fa un DAFO important també per veure aquest punt de partida, se determinen uns elements que són els riscos i oportunitats, se fa un inici de desplegament d'alguns processos, se sistematitza o se donen les orientacions per sistematitzar la definició i desplegament dels objectius anuals. L'any 2, principalment, és desplegar els processos que hem identificat amb aquest document que anomenem mapa general. I aquí tenim l'opció d'incorporar a part del personal fora de lo que és la comissió de qualitat o que sigui la comissió qui desplegui tots aquests processos. Bueno, es va veient en cada cas, depenent de les necessitats de cada escola. ¿Vale? Pues es fan aquests desplegament de processos, s'elaboren o es dona un cop de mà amb l'elaboració d'aquestes eines que m'aporten informació, com són les incidències. Si teniu sistemàtica de fer enquestes, doncs se doni una volta, i si no, doncs se creen. Se us dona un cop de mà en crear el quadre de comandament d'indicadors, que són aquestes dades que ens permetran veure si tots els meus àmbits funcionen o no funcionen. I el tercer any, com us deia, doncs és assegurar aquests processos, fer el desplegament de la part més estratègica, fer l'avaluació i veure si el sistema doncs, està funcionant o no està funcionant, d'acord? I preparar el centre a través de l'auditoria interna. I a partir d'aquí, el que vulgui tenir el reconeixement ho podria fer, i si no, doncs ens quedem aquí i ja està. D'acord? El projecte està estructurat amb dues fases. La fase 1 és la fase 1 és fins que s'assoleix aquest reconeixement o fins que se fa aquesta primera auditoria interna, i després hi ha una fase 2, que aquesta la passaré molt per davant, és la continuïtat dels centres que han certificat, per exemple, que han obtingut aquest reconeixement, que continuïn amb nosaltres, i aquí el que anem fent és aprofundir amb els temes que són d'interès per l'escola. Doncs escolta, jo vull donar-li una volta a tota la gestió dels extraescolars. Perfecte, doncs llavors ja són temes concrets. O en la gestió de recursos humans vull ampliar els àmbits a unificar. Doncs ho fem, d'acord? Vull dir, aquí ja entrem amb adequar-nos més a les necessitats específiques quan ja tenim una base establerta, que és el que ens permet assolir la fase 1. Val? Quins recursos humans necessitem de l'escola? Un diu, vale, jo m'estic plantejant adherir-me al projecte. Què necessitaré fer? Doncs una de les coses que haureu de pensar és que haureu de crear haureu de nomenar un coordinador de qualitat i crear una comissió, que és el que us comentava abans. I a més, necessitarem suport d'eines informàtiques, no perquè calgui comprar ni cap més, però haurem de veure doncs, quines són les més adients per crear aquesta estructura documental, per veure els circuits, si els podem aprofitar, o sigui, per la gestió documental i per la custòdia i registre de les dades. Vale? A nivell orientatiu, això és totalment orientatiu, perquè després aquí us podríem explicar 1000 fórmules, perquè després cada escola fa el que pot. Hores de dedicació del personal de l'escola. Què diem? Doncs mira, necessitem una persona que trivi, sobretot el primer any. Doncs diem, home, 3-4 hores de la setmana hauria de tenir aquest coordinador de qualitat i hauria de tenir un temps perquè part d'aquestes 3-4 hores coincidissin amb la comissió per reunir-se, d'acord? Però aquí, dit això, hi ha escoles que diuen, jo és que només puc anomenar un coordinador de qualitat i la comissió serà el propi equip directiu. Per tant, aquesta persona, que és el coordinador, participarà quan convinguin les reunions d'equip directiu. Vale. Hi ha escoles que diuen coordinador i comissió tenen les mateixes hores i es reuneixen sempre i només podem disposar de 2 hores a la setmana. Doncs d'acord, també. Vale? Després hem de veure cada cas o us podem solventar els dubtes que s'us plantegin. Però la primera orientació seria aquesta. És important que part de la comissió de qualitat, això sí que és important, part de la comissió de qualitat sigui equip directiu. Per què? Perquè si el que estem fent és definir els criteris mínims d'actuació, necessitem que hi hagi gent que pugui, o sigui, que tingui autonomia per prendre decisions, no? Perquè jo com a professor de 3 anys o tutora de 3 anys, no? Puc tenir molt bones idees, però el que jo digui segurament té poca validesa, a no ser que hi hagi un equip directiu, una direcció, que darrere validi
no? I doni pes. O sigui, si l'equip directiu no està implicat, ens podem oblidar del sistema, d'acord? Parlo molt clar perquè si no després hi ha fracassos amb la implantació de sistemes i moltes vegades ve per això. Llavors, això ho heu de tenir molt clar. Equip directiu, direcció ha d'estar implicat d'una forma o d'una altra, però ha d'estar implicat i ha de doncs, acompanyar el desplegament de tot aquest sistema. O sigui, penseu que aquí el que fareu és decidir com feu el procés de selecció de personal. Que aquí una de les coses que haureu de decidir és quin és el circuit de preparació, realització i seguiment de les tutories amb les famílies. Haureu de decidir quins són els models de programacions, com fem un seguiment de les programacions. Vull dir, són coses que no tothom... O sigui, que evidentment pot haver propostes i podem fer participar el personal, però al final algú haurà de decidir amb què es queda l'escola, no? O què és el més adient. Per tant, l'equip directiu ha d'estar implicat. I després aquí diu els equips de processos, que són l'any 2 i l'any 3, això sí que és totalment opcional, i és que, a part d'aquesta comissió, per l'any 2 se us facilita el fet de que part del personal, perquè ho visqui en primera persona, pugui formar part del desplegament d'aquestes decisions que jo us estic dient, no? Llavors es fa a través d'una formació, no? Perquè així també es pot fer bonificada per Fundae, o, bueno, i també els hi pot comptar amb ells com a formació, d'acord? Perfil és important també. Hem de pensar qui podria ser coordinador de qualitat de la meva escola. Doncs, bueno, evidentment també és una orientació. Pues ha de tenir una visió global, ha de tenir capacitat d'encrescar, ha de ser obert i dialogant, prendre decisions, ha de ser ordenat. Penseu en una persona que sigui que tingui com a les coses molt clares. Una persona caòtica li costaria encaixar com a perfil de coordinador, entesos? Creatiu, capacitat d'innovar, capacitat per prendre decisions, ha de transmetre confiança. Penseu que és el que ha d'engrescar la resta. Vale? Ha de ser algú que hi cregui i és important, i que tingui vincle. Lo ideal, ja demanant, per demanar que no quedi, però al final la decisió és vostra, lo ideal és que aquest propi coordinador pogués formar part de l'equip directiu, perquè llavors us estalvieu moltes reunions per prendre decisions a banda de lo de l'equip directiu, però som conscients de que no sempre és possible. Llavors, bueno, ha de ser algú que penseu que tindrà una informació molt important de l'escola. Per tant, ha de ser algú que sigui de la vostra confiança. Entesos? Funcions que tindrà aquesta persona, doncs com diu aquí, liderar el projecte, fer un seguiment de les tasques. Sempre diem, es queda com a lleig, però és com el policia. Escolta, que vindrà la Cristina a la reunió. Recordeu que vam acordar amb ella que faríem. Faríem això, revisaríem això. Llavors jo vinc a la reunió i és el meu interlocutor o la meva interlocutora. Llavors no és el que ha de fer tota la tasca. Cuidado, És el que ha de garantir que cadascú faci la seva feina. Però, o sigui, igual que el responsable de qualsevol altre projecte de l'escola, entesos? Ha d'aportar solucions, ha de motivar l'equip, ha d'informar la direcció, per això és important aquest vincle, ¿vale? Informar la resta d'organització i és l'interlocutor amb nosaltres. Què fa la comissió, aquest altre grup de treball que li dona una mica suport? Pues la recomanació, com us deia, formada per la meitat dels membres de l'equip directiu, amb un mínim de 3 persones, totalment orientatiu, ho heu de valorar vosaltres, i haurà de tenir una dedicació mínima de 2 hores setmanals. Què fan? Pues, evidentment, treballen conjuntament amb el coordinador pues, les bases del sistema, defineix les bases del punt de partida, revisa i aprova el desplegament dels processos, planifica la qualitat i l'avalua, revisa periòdicament l'estat del sistema. Bueno, pues al final és l'equip que acompanya el coordinador, d'acord? O sigui, no cal... Hi ha escoles que, a part de tenir el coordinador, l'equip directiu és equivalent a la comissió de qualitat. Això és factible? Sí. Sempre i quan sigueu capaços de separar quan és temps d'equip directiu, quan és temps de projecte de qualitat. Si amb això hem de tenir dificultats, la resposta seria no feu que la comissió sigui equip directiu, perquè, evidentment, l'escola i el que passa a l'escola sempre passarà per davant del projecte. Val? Llavors, per això moltes vegades diem, bueno, doncs fiquem un coordinador que estigui fora de l'equip, 2 o 3 persones de l'equip que formin part de la comissió, que siguin en nexe, i potser incorporem algú altre que també pensem que pot aportar. Vale? Vale? Això ja les fórmules que cadascú coneix el seu personal i, i sap, no?, amb qui pot comptar. A partir d'aquí, aquests som nosaltres. Ara li passo la
paraula a la Olga. Bé, és el que us comentava la Cristina. L'equip de consultors el formen la Cristina Vilés, el Rubén Bagüés i en Pere Canyadell. La Cristina, el Rubén han estat des de l'inici del projecte, pot dir, des de l'any 2000-2001, que vam començar. En Pere Canyadell es va incorporar més tard, però ell havia estat el responsable del projecte de qualitat del Departament d'Ensenyament en el seu moment. Després ell va fundar l'Associació Catalana per l'Excel·lència, Qualicat Edu, i en el qual nosaltres som socis. Llavors ell actua també de consultor. Amb nosaltres la seva visió, la seva experiència amb el sector educatiu ens aporta molt. Jo ara actualment no vaig als centres a fer de consulta al seu moment, també n'havia fet, compagino la meva activitat amb tota l'àrea pedagògica de la Fundació, però com estic al dia i també he estat formada en tot el tema de qualitat, faig de pont i intento coordinar amb els consultors, estar al dia i fer d'enllaç en totes les activitats que fem des d'aquí, des de la Fundació, per donar visibilitat als centres i ajudar-los. Això és que estava dient la Cristina, que moltes vegades la consultoria no és formació, però sí que hi ha moltes vegades que quan ajuntem les mateixes persones i tenim molt clar el que anem a fer, intento ajudar per minimitzar els costos del que és el servei de consultoria i fer formacions i després ajudar les escoles a donar aquesta visibilitat, una de les nostres missions que tenim aquí. Pel que fa als serveis del projecte, així en general, el que fem, com deia la Cristina, fem aquest acompanyament amb el disseny a través de la consultoria, assignem un consultor a cada centre i el consultor presencialment o amb sessions virtuals, si fa falta, fan aquest desplegament del pla de treball. Intentem fer la formació que sigui a través del projecte o a vegades des de la Fundació fem jornades, fem monogràfics o fem activitats d'interès on donem prioritat també amb els centres que estan adherits al projecte perquè hi puguin participar. I després tot el que sigui que ens assabentem d'altres fòrums en els que hi participem, ja sigui a través de l'Associació Catalana per l'Excel·lència que us comentava, amb el projecte de qualitat i millora del Departament d'Ensenyament, amb entitats de Medutec, que des d'aquí, des de la Fundació, col·laborem, fem xarxes de centres, tot això, a l'estar dins del paraigües de la Fundació, és el que ajudem. Els acords que tenim amb les entitats de certificació, com us dèiem. I després tenim tota una base a partir de tots aquests anys d'experiència. Clar, des del projecte hem anat creant documentació, ens hem anat enriquint, actualitzant, i llavors hem creat una base documental pròpia que posem a disposició dels centres que s'incorporen per no començar de zero. Quan la Cristina abans us parlava dels mapes de processos, hem de definir polítiques de qualitat, si hem de fer procediments, instruccions. Clar, han passat molts centres per aquí que han començat de zero, tot això, amb el seu permís, hem anat creant models que posem a la disposició dels centres que esteu adherits. Com us deia, intentem fomentar la millora a través de les bones pràctiques. Dins del mateix projecte organitzem aquestes jornades de benchmarking. Intentem promoure l'intercanvi. De fet, tenim tots els coordinadors de qualitat, tenim tot un llistat. Tenim un grup de WhatsApp que fem i intentem allà, quan hi ha alguna cosa, alguna preocupació, sigui del sistema o del funcionament de l'escola, el que sigui, des d'allà intentem fer xarxa perquè puguin estar en contacte i ens podem ajudar entre nosaltres. Abans la Cristina ho ha avançat, tenim acords amb entitats certificadores, són Educatia, amb TiuRei, Landia Plus,
en el que tenim uns acords establerts perquè el cost de la certificació doncs, sigui més reduït i no del preu de mercat que tenen ells. Amb el nostre entorn web de qualitat tenim aquí tot això és la base documental, els accessos i les comunicacions i notícies que anem fent amb l'objectiu això de compartir-ho. El projecte té un cost, és un preu, tenim una quota d'adhesió anual, que són aquests 490 euros per participar de la xarxa, on aquí teniu accés a tot això que us deia, només per formar part del nostre servei, la nostra atenció, els documents que posem a la vostra disposició, formar aquesta xarxa, i després hi ha un preu d'hora consultoria. Els centres, quan comenceu, estem en una fase 1, on aquí hi ha un acompanyament, aquestes hores que posa aquí de 15 hores, la fase 1 de les 15 hores, el preu hora de consultoria és de 140, llavors fem paquets, fem un descompte, diguem-ne, aquestes són les tarifes que tenim establertes pel 2024-25, cada any les revisem, però si puja és l'IPC, encara no l'hem revisat pel curs vinent, però compteu aquests preus. 15 hores de formació 15 hores de consultoria, perdoneu, tindrien un cost de 2.109 euros anuals, més els 490. Si requereix, com us dèiem abans, el projecte s'adapta. Nosaltres hem fet un pla a 3 anys. Doncs durant 3 anys que tingueu 15 hores de consultoria, sessions de 2-3 hores. Poden ser 5 sessions a l'any. Serien, durant 3 anys, doncs hauríeu de pagar això. Si són més hores de consultoria perquè aneu més ràpid, doncs hi ha una rebaixa amb el preu hora. Els centres que han agafat paquet de 20 hores anuals doncs són 2.480, hi ha una rebaixa del preu hora. Aquí s'hauria d'afegir els centres que són de fora de Barcelona, hi ha un preu de quilometratge i de preu hora. En tot cas, aquí faríem, si fes falta, doncs els pressupostos pertinents per cadascú. Un cop que els centres s'han certificat, les hores de dedicació varien en funció dels serveis que podem donar. Hi ha centres que ja s'han certificat, que han consolidat els seus sistemes, llavors requereixen paquets de 5 o de 9 hores, on l'únic que fem són les auditories internes, però després n'hi ha centres que requereixen que fem l'auditoria interna, més després alguna visita de consultoria o que els ajudem a diferents processos, a ampliar, aprofundir, a orientar en funció del paquet d'hores que anem fent, el preu hora, a més hores, més reduït surt. Però això ja seria un cop ja implantat. Com us deia, els nostres col·laboradors serien les entitats certificadores, tenim Qualicat Edu com l'associació, EIM Consultors, és una entitat que ens ajuda amb tot el tema de planificació estratègica, que ens faciliten. Cristina Avilés també és representant d'EIM. I després, el més important, és la xarxa que fem amb els coordinadors dels centres. Jo penso que aquí és el valor diferencial i el que aporta a l'enriquiment, el benchmarking que podem arribar a fer entre nosaltres, la relació que poden fer, amb trobades de xarxes que promovem. Us deia, teniu el nostre blog on podeu veure la informació del projecte. Aquesta presentació us l'enviarem per correu electrònic a vosaltres, si la voleu revisar o compartir amb els vostres equips. I us diria, aquí teniu els nostres contactes, el de la Cristina i el meu, per qualsevol aclariment. Si voleu que fem una trobada més personalitzada, el que necessiteu, podeu contactar amb nosaltres.
I si algun centre dels que esteu aquí presents us animeu a adherir-vos al nostre projecte, us agrairíem que ens ho diguéssiu abans d'aquesta data, doncs nosaltres ja estem començant a fer la planificació pel curs vinent. Sobretot les agendes dels consultors doncs ja estan començant amb els centres que estan actualment en el projecte, ja estan preparant les visites de consultoria pel curs vinent.